El disseny ens adapta al canvi. Amb aquesta premissa, l'alcalde Xavier Trias ha inaugurat la Barcelona Design Week, un esdeveniment centrat en el disseny d'àmbit internacional, amb professionals, empreses i entitats de qualsevol sector que tenen com a motor el coneixement i la creativitat. M'alegra comprovar que un any més gran part de les activitats s'han programat per apropar el disseny precisament a les persones. Tenim els recursos i les capacitats per fer del disseny aquest motor de creixement econòmic per a la nostra ciutat. Barcelona Design Festival, el gran esdeveniment del disseny i l'arquitectura que posiciona Barcelona com una de les ciutats imprescindibles en el panorama del disseny mundial. Crec, amics, que Barcelona necessitava un revulsiu. La 8a edició de la Setmana del Disseny, amb prop de 70 activitats, apropa el públic en general i projecta la marca Barcelona al món, sempre vinculant-la a creativitat, emprenedoria i innovació. Països Baixos és el país convidat. El seu potencial en el sector s'exemplifica en aquestes exposicions, que es podran veure aquests dies al D-Hub, com la de bicicletes, en un territori on, per cert, hi ha més vehicles de dues rodes que no pas habitants. Pels holandesos no és només un art decoratiu, el disseny l'entenen com un element de creativitat, de competitivitat, en un món cada cop més globalitzat.